Jo, amb el meu carnet d'identitat, la veritat és que en tinc prou. Jo no vaig per la vida sentint-me dona. Soc dona i ja està. Vull dir que... Vostè si sent italiana? Bueno, però, escolta, si és qüestió de sentir, perquè, escolta, sentir és una emoció subjectiva, i jo puc sentir perfectament italiana, per què no? Si vostè no se sent espanyol... Vostè és partidari de la independència d'Espanya o no? Jo? Escolti, és que clar, vull dir que... Senyor Portaperales, que se'ns acaba el temps. Només un segon, el que vull dir és que aquest tipus de debat una mica amb una base irracional, segons el meu punt de vista, el que està provocant és que hi ha un ambient tan estrany en aquest país que hi voldria deixar constància aquí, perquè és una cosa que ha passat aquesta tarda i a mi com a ciutadana m'indigna, és que ha vingut el senyor Rajoy, ha anat amb una paradeta a la Rambla i es veu que li han muntat un pollo, i l'han escridassat i no sé què. Jo m'avergonyo perquè aquest és un lloc d'Espanya on podia venir perfectament i ha vingut un senyor com Otegi i no passa res, i resulta que amb aquesta persona... A veure, si jo em pogués independitzar, igual sí que decidiria d'independitzar-me, però de veritat, d'una colla de catalans amb els que em sento molt poc identificada. Senyora Jiménez, deixem parlar el senyor Portaperales i acabem ja el debat que se'ns esgota el temps. L'identitat i el sentiment, sí, però a mi em fa una mica de por perquè en el fons és un assumpte estomacal, i les qüestions estomacals a l'hora de fer política, malament. Jo el que dic és que, mira, el futur de Catalunya no depèn de conrear el mite, sinó de fer política. Fer política vol dir adaptar-se a una realitat cada vegada més complexa, i adaptar-se a aquesta realitat complexa vol dir, primer, pactar amb els altres, els espanyols, que per cert són els més semblants a nosaltres, i pactar amb nosaltres mateixos. Doncs ens quedem amb això, pactar amb nosaltres mateixos, que diu el senyor Portaperales. Volem saber també què diuen a casa els nostres espectadors. La pregunta d'avui, Catalunya aniria millor si fos independent? Doncs el 70% de les persones que ens han vist aquesta nit i que han votat al nostre blog, això cal deixar-ho clar, diuen que sí. El 30% diu que no, que Catalunya no aniria millor si fos independent. Donem les gràcies als uns, al senyor Jacint Ros, al senyor Alfons López Tena i al senyor Alfons Duran-Pic, gràcies. I donem també les gràcies als altres, al senyor Miquel Portaperales, la senyora Maria Teresa Jiménez Barbat i al senyor Albert Aixalà. Moltes gràcies per ser aquí. Els deixem, com sempre, com cada dijous, amb el programa Música Moderna, i la setmana que ve, més els uns i els altres. Que vagi molt bé, bona nit.